Més venut ha sigut en Paula Gono, Laura Escanes, tot el món YouTube. Sí, he comprado uno de una bloguera que se llama Baby, no sé si la conocéis, que se llama Amor y Asco, que es así poesía feminista y me llamaba mucho la atención desde hace mucho. Sí que hi ha el fet aquest d'això de la gent doncs, que surten pels canals doncs, de YouTube i aquestes coses, que són és com un nou canal, no? Són gent que es fan la propaganda ells mateixos una mica. El tema de la poesia sí que s'ha notat, perquè fa 4 anys enrere la gent jove no llegien res de poesia i tu ensenyaves un llibre de poesia i marxaven corrent per dir alguna cosa, i ara sí. Són persones que potser vivien més d'esquena a la literatura i ara doncs els hi agrada i és un canal que els hi ha arribat amb ells. Me abrí una cuenta en Twitter que ahora ya casi ni lo uso. Me contactó una editorial minúscula, me dio la oportunidad de sacar un pequeño libro con solo 1000 ejemplares. Y a partir de ahí pues ha sido todo un ascenso un poco en el día a día, ¿no? Yo voy un poco por libre, me parece genial que la gente pues lea más que antes, que creo que es lo que sucede, y se engancha a la lectura de alguna manera. Quizá haya gente que con mis libros o quizá haya gente que con otros, però crec que tot el que s'ha de leer és positiu. La persona que ara descobreix la literatura a partir d'aquests canals es pot quedar, diguem-ne, sent influenciable per lo que rebi, o també hi haurà persones que faran un salt i a partir de llegir aquests llibres ne voldran llegir d'altres. Vull dir, aquí hi haurà de tot.